La nostra economia en els darrers 2 anys s'ha situat i continua estant en rècord històric d'inversió estrangera directa. Portem els 4 trimestres consecutius millors de la història d'aquest país en inversió estrangera directa. Els 2 darrers, del 2016, els 2 primers, del 2017. Estem en rècord històric d'exportacions. Estem en rècord històric de producte interior brut. Som una de les poques economies del nostre entorn, el pes de la deute del qual disminueix en termes de producte interior brut. Som una economia que aquests dies hem tornat a tenir dades rellevants, per exemple, aquest cap de setmana mateix, respecte al Saló Nàutic. El Port de Barcelona, que acaba de viure en aquest trimestre, que ara s'ha tancat a 30 de setembre, el millor trimestre de la seva història. Dades també extraordinàries pel que fa a l'aeroport de Barcelona. Dades extraordinàriament positives, per exemple, en l'àmbit de l'ocupació, amb el millor setembre de l'última dècada, que voldríem que fos molt millor, certament, però en tot cas el millor setembre en 10 anys, amb un increment de l'afiliació a la Seguretat Social que supera llargament el de totes les economies del nostre entorn.